Entre els empresaris més forts i rics del món estan els del sector energètic. Hem quedat així, en este polígon, en el delegat d'una cooperativa que produeix llum i que els està plantant cara. Andrés, d'on treu l'energia? De les taronges? Home, podria ser bioetanol, però no ens dediquem encara a això. Com has citat així, en un magatzem de taronges? La traiem de les teulades solars que tenim així instal·lades. Tu eres d'una cooperativa d'energia. Sí. Produïu llum, no? Produïm llum. Per als socis de la cooperativa. Fem la nostra pròpia energia neta. Així tenim quatre taulades diferents, interconnectades. Mira que bonic, es pareix un llac de plaques. Vosaltres el que heu fet així és llogar a aquest magatzem de taronges les teulades. Efectivament. Este món de la energia és el dels poderosos. Desgraciadament, el de l'oligopoli, el de les empreses tan grans que se te mengen. Tenen tantíssims diners i tant de poder que es permetixen tindre a 22 exministres i un parell d'expresidents de govern en la seva nòmina. Vosaltres no heu creat això per a guanyar diners? No, la cooperativa és una entitat sense ànim de lucre i pensem reinvertir qualsevol benefici en potenciar més les energies renovables. Vosaltres sou una empresa molt xicoteta dins d'este món de la energia. Pues imagina't, front a 22 milions de contractes que tenen les grans companyies, nosaltres som 7.000 persones ahí. 7.000 front a 22 milions? De moment, però creixem a un ritme espectacular. Arribareu a plantar-los cara, a estos? Jo estic pensant i vull pensar que ja estic plantant cara fent el que estic fent. Tots estos potentats, no?, que estan dins d'este sector energètic, des de russos estos que tenen hasta equips de futbol, i tu, per exemple, què eres? Soc voluntari com la resta. I de què treballes? Jo sóc electricista. Tu eres un llumener. Sí. La llum que genereu així va parar a la xarxa elèctrica. La xarxa elèctrica. Això, groguet, és l'autopista per a unir cap al transformador i l'evacua per a aquest poste d'allà. Tu què pagues de llum al mes? Una mitjana de 10-20 euros mensuals. Podríem anar a ta casa? Podríem parlar també amb algun veí, a veure què li costa, perquè estic convençut que és difícil trobar algú que pague 10 euros de llum al mes. És molt difícil, la gent normalment paga més. Ara bé, jo també m'estic produint un poquet la meva energia. Venia darrere de tu, venies espatllet, eh? Sí, és que jo no vull consumir massa gasoil. Ho t'has calculat per a consumir el més possible. I per anar més tranquil per la vida. Este cotxe, més de 120, no ha anat mai. Mai? Mai, per què? En este molí, quanta energia pots generar? 400 watts a l'hora si està funcionant de ple rendiment. Dalt d'esta antena és on col·loques tu l'aerogenerador? Sí. Menuda antena, tu. Normaleta. Normaleta. I com puges, ahí dalt? Pues com un mono, cap a dalt. Aguanta bé ahí, eh? Ui, no caus, no. Tranquil que no caus. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis plaques tens ahí. No cal més, eh? Mirant les teulades vegem que el teu cas és estrany, no? Vull dir que n'hi ha poqueta placa solar, diguem, a cinc follos, no? Home, mireu com vulguis. Per a mi lo estrany és que hi hagi tanta superfície on poder ficar plaques i que no hi hagi ningú que fique. I que només hi hagi en teules, no? Efectivament, perquè jo tinguera d'aquestes cases, tindria plaques solars. Les plaques solars venen a l'estraparatet. Així perquè fica zero. Veuràs, perquè això m'està dient el que jo estic consumint de la red, per tant, el que jo tinc que pagar a la companyia. Ah, mira. Com la nevera ara mateix està consumint de l'energia del sol, a mi no me costa un duro. Això ho has col·locat tu? Este, que sé que no és eficient, quan jo acabe d'utilitzar-ho, senzillament, baixa la palanqueta i ja està, zero. Existeix algun càlcul de quan consumixen tots aquests electrodomèstics que nosaltres pensem que estan apagats i que estan consumint? A nivell mundial, me pareix que són 4 terawatts. Una barbaritat absoluta. Ensenya'm la factura teua de la llum. Anem a imprimir-la, vinga. Paper reciclat, sí. Ahí està. Jo he portat també el rebut de la meua factura de llum, de casa. Podríem anar ahir al saló de ta casa, que estem més amples. Anem i amb ulleres, per a veure la lletra menuda. Jo he pagat d'un mes 80 euros en 24. A veure què has pagat. 62 amb 48 euros. Ara bé, és de dos mesos. Això vol dir que si en aquesta companyia puc estalviar-me diners? No, en aquesta companyia en principi no t'estalviaries diners. El rebut de la llum està el terme de potència i el terme d'energia. El terme de potència és com si tu digués el mínim i l'altre terme és el que realment tu has gastat. En assemblea de Som Energia vam decidir que el terme de potència seria més econòmic i el terme d'energia seria un poquet més car. Si tu vols fer un ús eficient, vols aprofitar els consells de la cooperativa, baixaràs el teu consum. El que volem nosaltres és baixar consums, no vendre energia. La factura de la llum sempre és una cosa que és molt difícil d'entendre.
Sí, pense que no l'han fet tot lo clara que deuria de ser. Precios BOE, tarifa ATR 2.0A, tarifa de suministro, tours sin discriminación horària. Això què vol dir? Es suposa que és una tarifa que està protegida, però en realitat jo no veig cap de protecció perquè cada 6 mesos te pugen el rebut de la llum. Que estem parlant d'una pujada del 70% des de l'any 2008. Un 81,4% en els últims 10 anys. Ha pujat la llum? Sí. Si això és protecció... Vols dir que exprimen els interessos d'aquestes grans companyies? Evidentment. Per damunt dels consumidors. Unes companyies que en els últims 10 anys han tingut vora 50.000 milions de benefici, mentre que a tu t'han pujat un 81,4% el rebut de la llum. Si es fera una auditoria, si sabien quant costa de veritat l'energia, tota aquesta gran mentida es desmuntaria. No costa tant de produir l'energia? Evidentment no, evidentment no. I que estan venent-nos una moto? Sí. Per a guanyar diners? Jo penso que sí. Fer front a aquesta mentida suposa difondre dades. I difondre dades suposa gent que estigui disposada a estudiar-les. Clar, la majoria de la gent no entén ni el rebut de la llum. Com es va parar a intentar entendre el que jo estic dient? Podíem agarrar la teua factura i anar a veure els veïns, a veure també que paguen de llum. Mira, si tenim tres dones en el forn, que estem gravant una cosa en aquest moment. Ai, mira, ai, que la tele! Clar, venim a parlar amb vostès. Que han pagat en l'última factura de llum? Jo, 34 euros. Me pareix que pagar 70 i pico. Jo és que tinc la llum mínima. Jo també tinc la mínima, eh? Vostès es canviarien de companyia? Com no me fie de ningú, doncs no me canvie. Bueno, adiós. Així se... Dios, estos moños. Au! Passem? Sí, home, clar. Molt normal, no? La llum, eh? Ensenyem la llum a les cases. Que jo entre, li pego una ulladassó i immediatament, clar, és la meva professió, dic, ostres, excés de consum, excés de consum. I això que tenim ací dalt, Andrés? És l'autèntica bogeria. Des del punt de vista energètic, que no veníem ací a criticar. Cada punt d'això s'està consumint 50 watts. Apaguem seguida, eh? No. Enric, el que no sap és que cada punt d'això podria estar consumint 5, a soles 5. Per tant, tinc 5, 10, 15, 20, 25, 30 watts. En lloc de 300. Clar. I això com se menja la llum? En una lampareta LED. Mirem la factura, a veure tot això com es tradueix en euros. A veure, doncs en euros una barbaria, això és una barbaritat. 391 euros. Ensenya-li la teua factura. Uns 30 euros al mes. Jo, Andrés, el coneixia molt de temps, ho hauria pogut dir abans. Això és una exageració. Si jo fos un venedor de llum, jo mai estaria intentant baixar el teu consum. Perquè jo estaria lucrant-me de com més consumisques, més guanyi jo. Des de la cooperativa el que estem fent és tot el contrari. És explicar com podem baixar el consum. Te deixem, Enric. Vale, vaig a apagar les llums. Apagueu tot, que ja saps el que consumeix.